Avui parlem també de l'esport d'orientació. És practicat generalment a la muntanya. Per això, després del coronavirus, molts han vist en aquest esport una oportunitat per estar en contacte amb la natura. Endinsar-se en la serra és l'essència de l'esport d'orientació. Bàsicament és un esport de natura en el que els esportistes, mitjançant un mapa i una brúixola, tenen que manejar-se i navegar per un bosc normalment, buscant una sèrie de fites o punts de control que nosaltres anomenem fites o balises i fer-ho en el menor temps possible. L'entrenament es divideix en una part física i una tècnica. Esta última la practiquem avui en aquest espai. L'objectiu és ser capaços de llegir i interpretar la vegetació. Entrenar más técnicas específicas de lectura de mapa y de brújula para luego ya en competición poder aplicar esas técnicas pero ya a más velocidad. Cal tocar la balisa i després tornar-se a fixar en el nostre mapa i la nostra brúixola per a continuar al següent punt. A la Comunitat Valenciana hi ha 450 federats, un 15% més que l'any passat. Amb el coronavirus ha augmentat l'interès pel contacte amb la muntanya. Todos los bosques que conoces. Tú caminando no trobes estos puestos. Visitem totes les zones d'Espanya en diferents mapes. M'ho passo molt bé anant per ahí amb el mapa, pel monte. Natura, concentració i rapidesa a la mescla d'un esport que permet conèixer el nostre entorn.